Catalunya Ràdio i TV3. Impulsem la cultura. Hola, has connectat amb Catalunya Ràdio. Ara en directe, Pop-up, amb Mariola Dinarès. Estàs entrant a la cinquena generació Pop-up. Pop-up 5G. Un programa de ràdio, un podcast i una comunitat desperta i amb ganes d'aprendre. Uneix-te i viu les xarxes amb nosaltres. Tu també ets gent Pop-up. Pop-up 5G. Mariola Dinarès, @ Hola, Mariola. Hola a tothom, hola gent Pop-up. Avui us estem fent una pregunta molt simple. Què trobeu a faltar més, ballar o anar a sopar a un restaurant? Els del Polònia de TV3 ens ajuden a recordar. Després de mesos tancats per les restriccions sanitàries, aviat els restaurants podran tornar a oferir sopars. El conseller d'Interior ha avançat que s'està estudiant permetre l'obertura de la restauració nocturna a les terrasses. Però molts ciutadans porten tant temps sense sortir a sopar fora que han oblidat com es feia. Avui, al Sense Ficció, veurem com s'esforcen per rehabilitar-se al documental Endevina com s'anava a sopar. Va, Josep Maria, tu pots. Va? Sí? Doncs, aviam. Estires el coll, com buscant el cambrer. Sí? Aixeques els braços. Poc a poc. Aixeca el braç. Aixeca. Sí, sí, sí. Bé? No, no, ell sol. I ara, una miqueta més, una miqueta més. Fas el gest escrivint a l'aire. Ja sé que no té cap sentit, però és així com es fa. Ja ho sé. En Josep Maria no surt a sopar des del febrer de l'any passat i està reaprenent a demanar el compte. Ah, sí. Ara, aixeca les celles mentre fas el gest. Aixeca. Molt bé! Molt bé, Josep Maria! I el Josep Maria aixeca la cella, aixeca el dit i li apareix el xef Joan Roca. Joan Roca, bon dia. Hola, molt bon dia, què tal? Més val que ens ho agafem amb humor, no? Sí, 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 sí. Val més que ens ho agafem amb humor. Jo crec que és el que ens toca, sobretot ara que veiem que, en fi, que tornarem a donar sopars i que hi ha un bri d'esperança en un sector tan, tan castigat. Clar, sembla que entrem en una altra fase. Esteu a punt per aquest 9 de maig, que ja, doncs, s'allarga aquest horari. Sí, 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 home, a punt hi hem estat sempre. I estàvem justament esperant aquesta notícia. Fa temps que l'esperem i, per tant, serà fàcil adaptar-nos, no? Tothom, en fi, haurà de fer dins de les seves estructures i les seves empreses. Doncs molta gent tenia un percentatge del personal amb ERT o amb jornades partides. Per tant, en fi, hi ha temps suficient per posar tot això en solfa i començar a funcionar. Clar, deia en roda de premsa la consellera de Salut, deia, ens hem avançat 10 dies a explicar-ho perquè la gent es pugui organitzar. Clar, fins ara, moltes vegades, i sobretot a la restauració, heu hagut d'esperar com a última hora. De vegades es pensava que es podia obrir, després no. Clar. I ara hi ha un cert marge d'organització. Agraïm aquesta visió del temps, perquè és cert que moltes vegades s'han pres decisions que s'han pres d'un dia per l'altre gairebé i que ha afectat d'una manera molt, molt important el nostre sector, no? Gent que tenia càmeres frigorífiques plenes de producte i diuen, no, aquest cap de setmana no podràs rebre clients. Agraïm molt que es faci, en fi, que es vegi d'aquesta manera, que s'avanci la informació i que tinguem el temps necessari per organitzar-nos, exactament. Avui és un dia important pel celler de Can Roca, perquè crec que és avui a les 12 en punt de la nit. Pot ser que sigui quan s'obre el torn per fer reserves al celler de Can Roca? Sí, és veritat. Però s'obre el torn per fer reserves per l'abril de l'any que ve. O sigui, per l'abril del 2022. Exactament, exactament, i... sí. Fa des del 2013, que vam ser la primera vegada número 1 del món, que es va col·lapsar el nostre sistema de reserves, ho vam parar 11 mesos quan ens en vam adonar, i des de llavors que cada primer de mes s'obren les reserves des d'aquí 11 mesos, diguéssim. En fi, és incòmode, ho sabem, és feixuc, és un problema, però per altra banda és l'única forma que hem vist que podíem tenir un sistema de reserves que fos democràtic, transparent, que tothom hi tingués accés. És una web que s'obre automàticament cada dia, cada primer de mes, a les 12 i un minut, exactament. I per tant, bé, la gent s'hi ha anat acostumant, malgrat que no sigui fàcil, i aquesta, en fi, i gent de tot el món, clar, aquí són les 12 i un minut, però a Chicago són les 6 de la tarda. Clar, es produeix una cua virtual com en els concerts.
Sí, una cosa així. I fa que es col·lapsi en pocs minuts i quedi tot ple. Afortunadament, això ha estat un, per nosaltres ha estat un indicador. Quan això passava, cada primer de mes, passava això i ens donava, sobretot l'any passat, en aquestes dates, recordo, el primer d'abril, que a nosaltres ens va donar una dada molt positiva. Era un termòmetre, no? Vaig compartir amb el nostre, amb el sector, amb els meus col·legues, i dic, escolteu, l'any que ve hi ha gent que té ganes de venir a sopar al CD Can Roca, no sabíem encara què passaria ni com aniria tot això, però la notícia, òbviament, era bona, era esperançadora, i donava una miqueta la idea de que el món no s'havia d'acabar, que semblava que sí, eh? Si ara fem memòria fa un any, semblava que ja els restaurants no tindrien sentit, no?, en una societat tan... Ara en farem balanç, perquè hem de parlar de moltes coses que passen aquest cap de setmana. De moment, això, es produiran aquestes mena de cues virtuals, aquest mini col·lapse, que crec que en 5 minuts ja les heu entregat totes, no? Gairebé en 5 minuts. Sí, sí, no? Sí. O menys, no ho sé. Sí, sí, més o menys la mitjana és de 5 minuts i queda tot col·lapsat, tot el mes que s'obre queda ple. I bé, llavors estem pendents de que es puguem anar gestionant anul·lacions, que es van produint, perquè evidentment es fa la reserva en tant de temps que quan s'acosten les dates sempre tenim gent a recepció que fan una feina fantàstica d'anar reconfirmant i llavors d'anar recol·locant, i a vegades també de poder donar opció a gent doncs, que truca i que ha quedat una vacant i que es pot ocupar, evidentment. Avui, Joan Roca, et posarem dins d'una màquina. Et presento la nostra assistent virtual, que es diu Dolors. Hola, Dolors. Benvinguts a l'entorn virtual del Pop-Up. Tothom té una vida digital sense saber-ho. Avui, descobrim la vida digital de... Joan Roca. Som la cinquena generació. Som Pop-Up 5G. I aquí les màquines col·laborem amb les persones. Som un equip. La intel·ligència artificial i humana ha treballat. Marisa Gil, ja tens el personatge dins la màquina. Endavant. Joan Roca i Fontaner, Girona, 11 de febrer del 1964. Es forma com a cuiner a l'Escola d'Hostaleria de Girona, després de viure i veure l'ofici al restaurant dels pares, Can Roca, al barri gironí Germans Sàbat. L'any 1986, al costat del restaurant familiar, obre el celler de Can Roca amb els seus germans Josep i Jordi. L'any 2009 aconsegueix la màxima distinció de la guia Michelin, la tercera estrella. Els anys 2013 i 2015 encapçalen la llista dels 50 millors restaurants del món que elabora el grup editorial britànic William Reed Business Media. El 2019, la llista els proclama de manera vitalícia Best of the Best Restaurant. Ningú. Aquí hi ha hagut un robatori. En un convent de monges a tocar l'unyà cada matí i anaven vaques a pastar. Rere les mates, les noies desperrucades del cabell deien: aquest convent hi fa més nosa que servei. Davant un jove masover carregat de llet, una bona munyida i el càntic ple, preu fet. D'això fa 30 anys a la ciutat de Girona. Ara fum i plàstic cobreix la zona. Tapar i créixer, tapar qui es queixa, qui trau blocs de formigó i renestre. Botigues d'ofimàtica, botigues d'informàtica, d'estètica i botics de cosmètica. Girona ja no fa més olor de vaques ni de mates. Les noies porten laques, mai no es desperruquen, sempre estan maques i oloren a joques. Qui ens ha robat el barri? Qui ens ha robat el barri? Qui ens ha robat el barri? Les vaques. Bé, el grup de hip-hop Geronación reivindiquen en aquesta cançó una ciutat de Girona que ja no existeix, sense turistes, més rural, i que viu més enllà de la catedral i el barri vell com el celler de Can Roca. Les vaques és l'única cançó en català d'aquesta formació gironina que va estar en actiu des de la segona meitat dels 90 fins l'any 2006, sent tot un referent i pioners de hip-hop i la cultura urbana a Girona. Clar, jo dic, li hem de posar la cançó Les vaques de Geronación al Joan Roca perquè digui, tu has vist Girona amb vaques? No.
He vist imatges antigues de, sí, hi havia el final dels bous allà just davant de Correus a Girona, i es veuen imatges, encara es veuen fotografies antigues de les vaques a les vores de l'Unyà, que es feia el mercat del bestiar, també, i per tant amb fotos, sí, però no. De totes maneres, o sigui, Girona es conserva molt bé, sí, i a més ara turistes ja no n'hi ha en aquests moments, no? Però aquesta crítica que feien els de Geronación, comparteixes alguna cosa? No, jo crec que Girona és una ciutat que s'ha adaptat molt bé als nous temps i que i sobretot ha recuperat molt bé el seu llegat monumental, històric i cultural, no? Crec que és un exemple d'espai recuperat, no? I de barri antic recuperat, no? Hi ha moltes ciutats que no se n'han sortit tan bé, no? Jo crec que Girona en aquest sentit hem de donar gràcies, en fi, a les administracions que venen, no? Que han fet molt bona feina abans de nosaltres i que ho hem d'agrair, perquè si Girona avui és una ciutat amb un magnetisme turístic, també és gràcies a això, no? Aquesta rehabilitació que fa, doncs, que tinguem una ciutat que fa goig, trobo jo, a pesar d'aquests moments que vivim, que ara quan passeges per Girona encara segons a quines hores... Clar, ara tot és un parèntesi, però bé, ja sí. Veiem una mica la llum. Anem al primer nivell. Vida digital, primer nivell. Aquests són el Cor Geriona, i Girona es prepara demà per obrir-se. Obrir Girona és una iniciativa que es va posar en marxa fa tot just una setmana, divendres de la setmana passada. Són el Centre Blockchain de Catalunya. I en un primer moment, crec, Joan, que van dir que comptaven amb el celler de Can Roca per fer un sopar puntual, però al final sí. Sembla que no es va acabar de fer, no? Bueno, vèiem a venir que això aviat doncs, tornaríem a obrir tots. Ens vam estimar més esperar una miqueta. Vam col·laborar i contribuir i recolzar l'iniciativa. Però pel tipus restaurant que és el celler, ens va semblar que era millor que quedés una miqueta en aquest àmbit del Barri Vell, que precisament tots els restaurants que participen són petits restaurants del Barri Vell. Creiem que tenia més sentit. I en el nostre cas, tinguent en compte que encara doncs, el toc de queda doncs, era a les 10, en fi, ho complicàvem una mica. No? I per tant, tot i que recolzem la idea, ens va semblar més que potser no calia en aquest estadi entrar-hi. També pensem que si nosaltres hi entrem, al final això passa moltes vegades a Girona, que ens emportem tota... O sigui, que només sortim nosaltres i només parlem... La repercussió, vols dir, mediàtica. I aquesta vegada crec que era molt important que tots els restaurants que ho fan, que tinguin aquesta repercussió i aquesta, en fi, i tot el que ha tingut de ressò mediàtica, crec que és una iniciativa que està molt bé, malgrat que s'acosta tant a l'obertura total que quan... Sí, però és una manera de fer, tecnològicament parlant, que pot servir per altres coses molt interessants. Evident. En vam parlar amb la nova presidenta de la Cambra de Comerç, la Mònica Roca, però volem saber tècnicament com funciona. I aquest matí hem contactat amb el Quirze Salomó, president del Centre Blockchain de Catalunya, i li hem preguntat això. Exactament, tècnicament, com funciona això d'obrir Girona? Carrega i omples unes quantes dades personals en l'aplicació, et dirigeixes a la farmàcia amb el teu certificat de vacunació si és que estàs vacunat, amb un positiu de coronavirus si és que has tingut el coronavirus, 3 mesos abans de la data, o, si cap de les dues coses és així, a la mateixa farmàcia que veniràs et poden fer un test d'antígens i pujar-te el resultat al mòbil. Els altres dos certificats te'ls pujaria el farmacèutic i donaria fe de que són correctes. En qualsevol dels tres casos, el que fa el farmacèutic és fer de notari, a través d'uns sistemes amb QRs, de manera que les dades queden, diríem, certificades en el teu mòbil i no es belluguen del teu mòbil. I l'únic que surt del teu mòbil és el que se'n diu un hash, que va a la xarxa d'Ethereum, a la xarxa blockchain Ethereum, i queda allà estampat. Per tant, no hi ha moviment de dades personals del teu mòbil cap a cap xarxa, ni cap servidor. Després, el verificador de l'esdeveniment que tu et dirigeixis, d'aquests espais que en diem MVCC, molt baixa capacitat de contagi, el verificador a l'entrada l'únic que fa és comprovar contra la xarxa blockchain que el passi és correcte, és veraç. Però no sap cap dada teva ni hi ha cap transmissió de dades en aquell moment de la verificació. O sigui, és l'avantatge del blockchain. Què és això que has dit, el hash? De les dades que tens al mòbil se'n fa un número
i aquell número es penja a la xarxa blockchain. I després diuen, oh, però aquest número podrien saber qui ets. Doncs no, perquè és com que d'un pollastre en fas croquetes, eh? Després de les croquetes no en pots fer un pollastre, doncs un hash és més o menys això. O sigui, no pots tirar enrere, no pots reconèixer de qui és. Sort, Joan Roca, d'aquesta metàfora final, eh? Perquè quan comencen a parlar de blockchain i tècnic, les coses compliquen, però sí que s'ha entès molt bé. Ho ha explicat molt bé, no? En Quirze. En Quirze. Sí, sí, i crec que és molt important aquesta part que explica de que ja que acabes doncs, donant informació teva, que tot això quedi en aquest espai de privacitat. Crec que és clau perquè el sistema funcioni i, sobretot, com deies abans, que això pugui ser una eina útil per anar-la utilitzant i per anar recuperant d'alguna forma la normalitat. No? Tingueu en compte els que vulgueu participar a aquesta iniciativa que demà és festiu, demà és 1 de maig, per tant, ja no totes les farmàcies estan obertes, n'hi ha dues actives. Mireu totes les farmàcies al web obrigirona.cat per aquesta prova pilot que reunirà unes 250 persones al Centre Cultural La Mercè, sense distància social, amb mascareta, amb servei de bar i doncs, amb una sessió de 5 discjòqueis, entre els quals hi ha l'Andrés Campo i la Viviana Casanova. I crec que, a més, estava previst per la final de la Lliga Femenina de Bàsquet, però, clar, l'Uni Girona no s'hi va classificar. O sigui, només passen coses, eh? Però bé, la ciutat com ha respirat aquesta iniciativa, aquesta prova pilot? Perquè sembla que es va triar Girona per les seves dimensions, no? Sí, jo crec que molt bé. I la mostra és que des de que va començar, no? Crec que va ser divendres passat que van arrencar, es va fent tots els restaurants que hi participaven es van omplir. I aquest acte a la Mercè crec que també serà important per anar generant, sobretot, confiança. La ciutat de Girona és una ciutat que està predisposada a la innovació i està predisposada a ser útil amb aquest tipus de projectes. Va, diem el nom dels restaurants. Umai, el Mimolet, l'Índigo, el Divinum, el Sinofós i el Cal Ros. Exactament. Són els que estan en aquesta iniciativa. Molt bons restaurants. Restaurants on es mengen molt bé. Per parlant de restaurants de diverses dimensions, clar, estem parlant amb un dels, diríem, restaurants del celler de Can Roca millors del món, no? Però per a un restaurant com el celler, és més fàcil superar aquest tipus de crisis que pels companys que tenen uns negocis més modestos o no? O quina diferència hi ha, Joan? Sí, per nosaltres és una miqueta més de bon superar perquè al final és un restaurant que ha tingut aquesta dimensió internacional, que li ha permès, inclús que li ha permès cada vegada que s'ha pogut obrir, emplenar. És a dir, aquí el difícil era que no que et deixessin obrir, sinó que poguessis tenir l'opció d'emplenar. El celler de Can Roca cada vegada que ha obert, encara que fos només a migdia i encara que fos només en confinament, o bé municipal o bé comarcal, s'ha omplert de gent de Girona que ha volgut venir i que conscient que aquestes condicions donaven una possibilitat de poder reservar, ho provaven, ho feien i venien. Ha sigut molt maco comprovar que la gent de Girona ens estima a pesar de les dificultats que tenen per reservar durant tots aquests darrers anys, no? I, per tant, com dèiem, conscients de que ara podia ser més fàcil, ho han provat i hem tingut ple el restaurant tots els dies que hem obert, encara que només fos a migdia, amb gent de Girona, gent de la comarca. I això ens dona, en fi, ens ha emocionat molt, de veritat. A més, la gent deia, venim perquè tenim ganes de viure una experiència gastronòmica, perquè alguns no hi havien estat encara mai, però sobretot, i també venim per recolzar, recolzar-vos-a, no? I això és molt maco. Ha estat molt bé, que ha passat també a totes les localitats, no? O sigui, sí. la gent, no? Sí. Els clients, recordant, és que ens n'hem adonat del que suposen a un restaurant, sí, no? Sí. Una mica. Hem agafat consciència. Sí. Hi ha aquesta connexió, aquesta complicitat, que no érem conscients de lo important que era per tots plegats, i ara, doncs, que els restaurants la necessitem, i, en fi, i que és obvi doncs, que tothom té fina aquesta sensibilitat per entendre que s'està passant malament en aquest sector, de la que ha tingut l'oportunitat, doncs, hi ha anat... I també molt els restaurants de menú, també. També. Tot tipus de restaurants. Que hi ha gent que hi va cada dia al mateix restaurant. Exactament, el restaurant de casa dels meus pares, a Can Roca, que està molt a prop del celler de Can Roca. És un restaurant que, igualment, cada vegada que hem pogut obrir, s'omple de gent que hi va fer el menú cada dia, i gent que inclús hi menja cada dia des de fa molts anys, i que quan, en fi, amb aquests períodes de tancament, l'han trobat molt a faltar, el menjar de la meva mare. M'ha semblat curiós que vosaltres vau decidir tancar-ho tot el 13 de març, i crec que era hores abans que es decretés l'estat d'alarma. És veritat. Com va ser aquesta decisió? Vam avançar, bueno, vam veure venir que era complicat, és a dir, estàvem començant a percebre
que seria molt difícil fer la nostra feina bé i, sobretot, jo crec que va ser un acte de consciència en aquell moment, no?, i de responsabilitat, de dir, hem de tancar. No sé si ens faran tancar tots o no, però nosaltres també és veritat que llavors pensàvem que podem un mes, n'hi hauria prou. Nosaltres vam dir, tancarem un mes, perquè agafàvem les vacances de Setmana Santa, que ja les teníem. Ens ho vau fer venir bé. Ens ho van fer venir i vam dir, tancarem un mes per responsabilitat, perquè creiem que ho hem de fer i tal. I llavors l'endemà diuen, no, tanquem, ho tanquem tot. I, que, bueno. I llavors, evidentment, es van allargant i tot això es va fer feixuc i tot això es va fer dur, eh? I al final estàvem molt preocupats perquè no sabíem com ens en sortiríem. És a dir, que, com deies abans, no és fàcil per ningú. És veritat que el nostre sector és molt divers i cada restaurant és un món i cada cas és diferent i no es pot homogeneitzar. Oh, perquè vosaltres, enmig de tot plegat, vau anunciar l'obertura d'un nou restaurant. Exactament. El normal. Sí, exactament. Nosaltres hem pogut fabricar xocolata, vam posar en marxa una fàbrica de xocolata just abans de que ens fessin tancar. Per tant, hem pogut fer treballar gent, hem pogut fer treballar gent a la fàbrica de gelats, hem pogut... En fi, la diversificació que d'alguna manera el celler va emprendre ja fa uns anys ens ha anat bé per també poder ser més resilients en aquest moment tan complicat. Però fins i tot ens hem vist en cor d'iniciar un projecte nou. Creiem que és important generar optimisme i el fet d'obrir nosaltres un restaurant crec que també és un missatge, no?, de dir, vinga, va, que ens en sortirem, que això anirà bé, que tornarem a treballar, que tornarà a venir gent, que Girona, que és just al barri vell, aquest local del que parles, està a la plaça de l'Oli, no?, just al final del carrer Ciutadans. Per tant, és ben bé el cor del barri vell i, per tant, tenim plena confiança que els turistes tornaran a venir, que Girona tornarà a brillar i que tornarà, doncs, a haver feina en aquest sector que, com bé deies, doncs, tothom... Ha... Teniu molt de sentit de l'humor, perquè el nom, no?, dieu, també. Un restaurant, no?, podeu degustar d'un restaurant normal. O sigui, el celler de Can Roca no és normal, no? Tres germans normals en una ciutat normal, en un carrer normal, no? Ens agrada ara la paraula normal, cada vegada més. Obre en un restaurant normal. Sí, poder és el que dius. Sí, evidentment, és sentit de l'humor. I sobretot també és un debat filosòfic que tenim entre nosaltres, perquè ara estem dissenyant l'oferta gastronòmica del restaurant normal i també l'Andreu Carulla, que és el nostre dissenyador de capçalera, està treballant amb com serà per dins, no? I estem fent un restaurant normal. No és gens fàcil, posant-se d'acord amb com ha de ser. Home, és que vosaltres ja heu avançat tant que ara tornar als orígens, no? Bueno, és una mirada enrere, és veritat, això és cert, però també una mirada endavant, és a dir, sobretot és una mirada endavant, no? Com creiem que ha de ser i com un restaurant s'ha de comportar amb el seu entorn i quins productes ha de treballar i un restaurant que sigui compromès pues, també amb la sostenibilitat i amb tot això que ens tocarà viure en aquests propers anys, amb que tots haurem de ser més conscients de què, com hem de consumir. No? I és una mica també el que demanem, no?, que anem als restaurants cada vegada potser valorem més els productes de prop, de quilòmetre zero, que coneixem, per exemple, la persona que ho cull, tot exactament. Això, no? Exactament, això serà un restaurant normal per nosaltres, això és un restaurant normal per nosaltres, justament. Vida digital, segon nivell. Avui la Billie Eilish ja ha estrenat aquesta cançó que ahir tothom buscava per les xarxes, tothom posava el títol amb altres àudios per poder aconseguir clics. Volem parlar amb aquesta música sobre xarxes socials i una mica també la teva vida personal. No hem vist que tinguis presència com a Joan Roca a les xarxes socials. No t'interessen. No, m'he resistit i fins ara he aconseguit no tenir-ne. Sí, és veritat que hi ha les dels restaurants i que serveixen doncs també... Clar, per exemple, a Instagram gairebé 500.000 de seguidors, al celler, a Twitter 140.000, a Facebook 168.000, o sigui, el celler ha d'estar present a xarxes. Exactament. Hi ha una activitat, és a dir, no refugim de la necessitat de ser-hi presents i de comunicar com a empresa, com a restaurant. I, òbviament, la vida d'un cuiner està molt vinculada al seu restaurant i, de vegades, doncs, et convé utilitzar-la per comunicar coses, inclús personals, que no ho fem gaire, no? Sí, de fet, d'això et volia parlar, perquè no tenen xarxes com a Joan Roca, però sí que a les del celler, també a la web, trobem detalls personals, com, per exemple, un post molt emotiu d'Instagram que vas fer, on anunciaves la recuperació de la teva filla del greu accident de trànsit que va tenir fa uns mesos, no? Exactament. Crec que és la primera vegada doncs, que té un caire tan personal, però creia que
era important fer-ho, perquè al final un restaurant és una comunitat molt extensa i molta gent estava preocupada per què havia passat, com està, i va ser una manera de, ja que tot havia anat bé, de poder-ho compartir, no? I per tant, les xarxes socials són una eina, en fi, increïblement útils per comunicar i per estar connectats. I per notar aquest escalf, no?, també de comunitat, sí, no?, entre els clients i vosaltres. Exactament. I llavors notes i reps, doncs, un escalf molt, molt maco, molt important i que és molt gratificant alhora, no? Però, per altra banda, també és cert que jo em mantinc una miqueta al marge, sobretot perquè, d'alguna manera, protegir la privacitat, que també crec que és un valor que també l'hem de tenir. No? Sí, però, de fet, una mica per culpa d'aquesta publicació, després t'han estat preguntant i tu has explicat que una trucada et va canviar la vida, això sí que ho has explicat, Joan. Sí, també. Aquesta explicació, d'alguna manera, també venia lligada amb això, de dir, expliquem-ho tot, expliquem-ho bé, donem gràcies al sistema sanitari, donem gràcies amb noms i cognoms als metges que van participar, que van atendre la Marina quan va arribar el trueta d'urgències i la van operar d'un traumatisme cranioencefàlic i dels que han portat tota la seva recuperació a la UCI i també compartir la meva vivència a la UCI, no? Ara que ens queixem tant, no?, de que no ens deixen... Jo també en aquell moment, durant 35 dies que vaig estar anant cada dia a les hores que podíem a la UCI, veia com estaven desaturades i com estaven patint també tot el sistema sanitari. Per tant, també era una manera d'agrair això i de posar en valor la feina i d'agrair a tothom que ens havia donat suport i, en fi, i de fer algunes reflexions sobre tot això, no?, quan et passen aquestes coses a la vida. Doncs va, ànims, Marina, estem contents que tot hagi anat bé. Gràcies. I et volíem dedicar aquesta cançó de la Billie Eilish, aquesta novetat que segur que li agrada molt. Bé, dius, ha estat completament aturat durant 2 mesos, però tot, inclús el celler, ha continuat funcionant perfectament, dius. Sí. De fet, quan et trobes amb aquestes circumstàncies i en el moment en què ens hi hem trobat, que ha estat ara... És un moment en què el celler està absolutament consolidat, que tenim un equip extraordinari, que els meus germans, encara que no haguessin tingut aquest equip, ho haguessin fet tot i més, perquè tot hagués funcionat bé, però també és veritat que el celler està ara en un moment molt dolç, a pesar de la crisi i de tot el que estem vivint, però és un moment dolç i molt consolidat, i per tant el restaurant ha funcionat perfectament bé en tots els sentits, no? I això també em dona molta tranquil·litat a mi de cares al futur, no? Vida digital, tercer nivell. If you want a fancy fan or a turkey bone in Turkistan or a slave that's awfully African or a teapot early Ming, come to the supermarket in Old Peking. If you want to buy... Joan Roca, per què creus que funcionen tant els continguts culinaris a la xarxa? És curiós, està funcionant i molt, no? I sobretot en aquest temps ho hem vist. Home, és obvi, jo crec que, tots mengem. I tothom ha entès que la cuina és quelcom més, no? La cuina és una manera de compartir amb família, és una manera de dir, t'estimo la gent que tens a casa quan cuines alguna cosa per ells i ho fas amb tant carinyo perquè el que vols és que sigui molt bo i que ho gaudeixin i que t'ho agraeixin, no? Per tant, és un acte d'amor, però també és un acte lúdic, és un acte de consciència, no? És salut. La cuina són moltes coses i la gent comença a prendre consciència d'això i, per tant, li presta més atenció a cuinar, a com cuinar, a saber-ho fer millor. És que en el confinament ha estat un autèntic boom, no? Ens hem abraonat tots a la cuina. És fantàstic. O sigui, tots a cuinar. Suposo que ara us valorarem una mica més, no? Aquesta és una altra lectura que jo crec que es pot fer d'això, no? Que la gent, quan s'ha posat a cuinar, dic, caram, hi ha coses que són de bon fer, que són fàcils de fer, i n'hi ha que són més complexes, no? Perquè tothom tenia accés, en fi, a tot el contingut que hi ha a les xarxes, però també a llibres, no? I llavors s'ha donat compte de certes complexitats. Jo crec que s'ha posat més en valor l'ofici de cuiner, i això crec que és bo. A la xarxa teniu una proposta vostra que es diu Gastronomia Sostenible. Sí. Explica'ns què és això. Això és una iniciativa que surt just fa un any, quan ens trobàvem tancats. Nosaltres col·laborem amb BBVA amb diferents projectes i vam estar parlant conjuntament de fer alguna cosa, de trobar alguna iniciativa que poguéssim ajudar al sector primari, que veiem que també patia molt. Els nostres petits productors, la gent que ens abasteix de productes, i com ho podíem fer? Doncs el que hem fet és crear una xarxa de subscriptors que cada mes rep una caixa i a cada caixa hi ha productes de temporada amb una recepta perquè els puguin fer a casa. I vam una mica amb la línia d'això que dèiem ara i ens vam donar compte d'aquesta afició cap a la cuina i ha estat molt exitós. Tenim molts subscriptors i hi ha molts petits productors que han vist
també com es posava en valor la seva feina, no només pel que els hi podem comprar, perquè és un projecte sense ànim de lucre, i que l'únic que pretenia era, en fi, donar vida i sobretot donar visibilitat. És a dir, les xarxes, tant la nostra com la de UBA, posaven tots els seus mecanismes a disposició de fer saber que hi ha gent a tot el territori que estan fent les coses molt ben fetes i que són proveïdors nostres i que, per tant, els fèiem, en fi, fèiem extensiu aquest producte a tots els subscriptors. Hi ha diversos restaurants que una de les solucions que han fet per aquest tancament ha estat, doncs, tirar, diríem, de menjada en domicili, no? Amb algunes d'aquestes empreses, doncs, que t'ho porten a domicili. Fins i tot hi ha algunes que han fet una secció de restaurants de luxe, fins i tot, no? Vosaltres us ho veu plantejant en algun moment de dir, va, mig obrim i que la gent pugui demanar per internet i li portem a casa. Això us ho vau plantejar? Ens ho vàrem plantejar, però vam decidir que no era oportú pel celler. Can Roca, a casa dels pares, sí que hi ha gent que hi va buscar menjar, òbviament, és més de bon fer. El Mas Marroc ho van fer durant les festes de Nadal, però no el celler. El celler en cap cas ens ho hem plantejat perquè entenem que és un tipus de cuina que no es mou bé a casa, no? Així que vam ser en aquest sentit. Segurament haguéssim tingut èxit, si ens haguéssim inventat alguna cosa, però vam voler ser honestos i dir no. Alguns ho han fet i els hi han anat bé, però és veritat que... Evidentment, no, sí. segur, es pot fer, segur. Nosaltres vam veure que ens era difícil i ens vam estimar. Potser al principi la gent ho va fer per solidaritat amb el restaurant i després dius que jo tinc ganes d'anar al restaurant, no a casa a menjar el del restaurant, no? Està clar. Mira, si et sembla, fem una connexió amb el nostre company d'informatius, amb el Marc Jurado, que ens digui exactament què s'ha dit en aquesta roda de premsa, que segurament tu estaves també pendent a veure què passa a partir del 9 de maig. Marc Jurado, bon dia. Bon dia, Mariola. Sí, bones notícies pel món de la restauració. I tant. Es confirma allò que us hem avançat des de les 10 del matí, però amb alguns matisos, la reobertura aquesta de la restauració a la nit, mig any després, començarà diumenge dia 9, just el dia que decau l'estat d'alarma, just com diem diumenge i no el dia 10, com s'havia dit inicialment. Atenció, perquè hi haurà bars i restaurants oberts amb taules, per cert, a dins i a fora, amb limitacions, això sí, clar, d'aforament, però fins les 11 de la nit. Això farà que, de facto, s'endarrereixi el toc de queda, una hora, perquè serà fins les 10 de la nit. Durant aquest mig any ha estat fins les 10 de la nit, ara serà fins les 11. És la gran notícia d'aquesta hora. També obriran els parcs d'atraccions, que també estan tancats des de finals d'estiu. Abans d'arribar a Mariola, diumenge dia 9, doncs petites novetats. Res, entre dilluns i dissabte s'ha decidit prorrogar les mesures actuals amb dues petites modificacions, que els parcs infantils puguin tancar més tard de les 8 del vespre, que ara que el dia és més llarg, doncs es pugui allargar una miqueta, i també es tornen a permetre les assemblees de les entitats esportives. Però, com diem, la novetat o la gran notícia, el gran titular d'avui és aquesta reobertura de la restauració, poder-ho fer de forma ininterrompuda des de 7:45 del matí fins les 11 de la nit, amb aquests sopars que tant s'havien demanat i que seran una realitat a partir del diumenge dia 9. Tu, Marc, què trobes més a faltar, ballar o sopar en un restaurant? Per edat et diria sopar en un restaurant. Per edat, que ja no es balla a la teva edat. Malament, sí, home, malament. Sí, però segur que si en tingués 15 anys menys et diria una altra cosa. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Gràcies, una abraçada. El Joan, abans d'entrar, tu comentaves, no, Joan, deies, mira, millor, a nosaltres ens va bé això de les 11, perquè així tothom anirà més d'hora. I està bé que comencem a anar més d'hora als llocs. Sí, home, la gent que ens dediquem a aquesta feina, el personal en general, agraïm molt poder tornar aviat a casa, no? I si doncs la gent ve a sopar abans, doncs, en fi, això serà una cosa que si podem, almenys al celler, intentarem mantenir-ho, si podem. Però, clar, per anar a sopar al celler de Can Roca, quantes hores necessites? Bueno, hauríem de començar a sopar pues, a 7:45, les 7, 7:45. 7:45. És una hora, ja ho sé. No, està bé, és un gran a sopar. Però, bueno, tu tens la reserva per anar al celler de Can Roca de fa un any i et diuen, has de venir a aquesta hora. Fins ara, quan teníem això, que teníem uns horaris una miqueta estranys en aquest sentit, la gent venia a sopar a les 6, a 7:45, Oh, que bo. No, a mi ja m'agrada, també. No sé si esteu d'acord amb mi i amb en Joan Roca, però això d'avançar-nos els horaris ja ens anirà bé també per la salut. Sí, això no? Segur, Això però després dius, quan acabem el servei tenim gana, no? A la una de la matinada teniu gana. Passa a mi, sí. Quan abans els cuiners, els que ens dediquem a aquesta feina, sopem sempre molt aviat i dinem a les 12. Nosaltres dinem a les 12 i sopem a les 7:45 per després atendre el servei. Per tant, quan acabem, doncs, si a vegades tens gana i has de fer esforços per no menjar més, si tens la meva edat, el jovent que tinc a la cuina, tots. Ai, avui tothom parla d'edats. Joan Roca, moltíssimes gràcies.
gràcies per la visita. Ens alegrem que sigui una mica el tret de sortida de cara a l'obertura de poder anar a sopar al restaurant. T'hauré de preguntar també, què trobes més a faltar, ballar o sopar en un restaurant? Sopar en un restaurant. Doncs ballar veu. No ha sigut mai el meu. Ho farem molt aviat. Ho farem les dues coses perquè després us hem preparat una llista per de 10 cançons per ballar. De moment, doncs, sopar ja a un restaurant a partir del dia 9 de maig aquest inclòs. Us ho preguntem a vosaltres. Què trobes més a faltar, ballar o sopar en un restaurant? 93-201-7474. 2 minuts i t'escoltem. Cada dia tu fas la ràdio. Escolta't el Pop-Up amb Mariola Dinarès. Catalunya Ràdio. Dins teu.